Els poemes no estan escrits tots de manera continuada, estan escrits arrel d'inspiracions, d'idees, de circumstàncies. Evidentment hi ha un sentiment de nostàlgia molt important, però també hi ha altres matisos que presenten altres moments de goig, de felicitat, sobretot l'últim poema, que és plenament satíric i fins i tot per riure una mica. Acompañen los muertos, que me abracen sus recuerdos. Jo sóc doctor, he fet una tesi doctoral, una investigació, una recerca sobre poesia antiga. He editat poemes antics, he fet edicions crítiques, que es diuen, i això t'obliga a treballar molt la poesia. I arriba un moment que aquest llenguatge específic de la poesia ja el vaig anar absorbint, el vaig anar, bueno, com qui diu, metabolitzant. I en un moment, no sé en quin moment determinat, em vaig trobar, en comptes d'aprenent apunts i escrivint en prosa, doncs escrivint petites idees que després vaig desenvolupar en llenguatge poètic.